El Bet i Marcel Borràs, acabem de veure de Stuntman, per mi és una de les obres brutals de la temporada, per mi encara dels últims temps, és una obra molt completa, és una obra de la qual s'ha dit de tot. Hi ha gent que no l'entén, hi ha gent que diu que és genial, hi ha gent que diu una anada d'olla vostra, a mi em sembla genial. A vosaltres què us sembla? Nosaltres jo crec que encara no tenim perspectiva, no? No podem jutjar-la, em sembla. És la típica, a nosaltres ens passa, a mi em passa personalment, que és després d'uns anys que de cop dic no, això no funcionava, o hòstia, allò sí que funciona, saps? Però necessito una mica més de distància. Ara per ara estem dintre de la voràgine i per tant estem amb el hype, suposo. Sí, el hype també d'haver arribat a un final, no? Que sempre vulguis que no estrenar una obra és com un final d'una etapa i en aquest cas han set molts anys de creació, de donar-li voltes, de pensar, llavors jo ara et diria que el que estic és com orgullós de la feina feta, saps? D'haver arribat fins aquí. Fa 2 anys dèiem, fer una òpera ha de ser dificilíssim i bueno, doncs ho hem fet i parlem del que volem, o sigui que jo estic content, sí. La vostra relació amb l'òpera ha canviat per bé, no? Suposo que sí, no sé, com a espectadors no ho sé. Com a creadors jo crec que els dos en teníem ganes de fer. La música sempre està molt al centre de les nostres creacions. Amb Atraco, Paliza i Muerte en Agban Spac ja fèiem un guinyo al món de l'òpera, acabàvem amb una àrea de Verdi i jo crec que els dos teníem com l'espina de hem d'atrevir-nos i ojalà hi hagi més possibilitats perquè ens ha agradat, o almenys a mi m'ha agradat molt. Ja us va bé vosaltres que la gent pensi d'aquesta manera? És a dir, que hi hagin opinions tan radicals, bones, però les dues radicals, és a dir, m'ha semblat genial o ha semblat això que se'ls ha anat l'olla? Sí, o també inclús les crítiques de a mi no m'ha agradat això, no m'ha agradat allò. Dèiem que en general, si una obra té crítiques molt diverses, a nosaltres ens sembla bé perquè vol dir que desperta... O sigui, no hi ha una cosa que tothom digui això no ens sembla bé, sinó que cada persona et diu m'ha agradat molt això, però això altre no està bé, saps? Com que cada un té un viatge molt personal. Al final és una obra que té tants inputs i que obre tants temes que està bé, que està viva, saps? I que cada espectador pot tenir un viatge particular. És una obra en 3, és a dir, és òpera, teatre, cinema, a més barreja molts temes, hi ha molts guinyos, hi ha una superproducció espectacular. Com s'aconsegueix, vosaltres com a directors, com a creadors, com s'aconsegueix llimar tot això, o sigui, donar-li una massa i que no se us escapi? Et diria que una mica com estan en el camí, saps? O sigui, tampoc no és que comencéssim al principi de tot dir volem fer una obra amb tot això, sinó que els elements els hem anat jugant a mesura que la producció s'anava creant, saps? A mesura que anaven entrant equips que proposaven coses, o sigui, hem estat molt oberts a... També la idea de juntar-te a fer teatre és a veure què et proposen els altres. I, per exemple, una de les coses que fa que sigui una producció molt vistosa és que In Extremis, l'empresa que ha portat els especialistes, ells mateixos es van flipar per el projecte i van voler participar aportant moltes de les coses que ells tenen a la seva nau parades i que van dir, bueno, com que és un espectacle, que és un homenatge als stunts, que nosaltres hem set stunts tota la vida i que mai havíem estat en primera línia de foc, diguéssim, o que se'ns veiés la cara, ens fa tanta il·lusió que sumem molt més del que la producció del Teatre Lliure ha pogut pagar i llavors en això va ser de sobte que un dia ens van dir podem portar el cotxe que tenim, la pluja que tenim tots aquests efectes especials, que en principi no anava a ser una obra amb efectes especials, però ells els van voler posar, llavors... Sort que no anava a ser, perquè... No, ens vam anar liant. Ens vam anar liant a mesura que la cosa va anar avançant. Per això es veu tan vistosa també la peça. Sí. I amb això del que deies de llimar, crec que quan fas espectacles de gran format, amb tant nivell, tanta complexitat tècnica i tant artefacte, el moment clau és quan entres a sala. O sigui, tu pots tenir-ho molt preparat, tens el disseny de vestuari, tens el disseny d'escenografia, tens el disseny de llums, però tot s'ajunta quan queden 10 dies per estrenar. I allà és quan tu jugues tot, no? I és un moment clau i per això és important tenir tots els equips a favor, tenir la sort d'estar en aquesta casa de gent que són... Que l'equip tècnic és meravellós, gent que està molt a favor, però és molt important, són els moments claus de l'espectacle, tu pots tenir-lo molt pensat, molt paït, tal, però fins que no entres i de cop veus aquesta llum, amb aquest vestuari, amb aquest pots tenir renders i coses d'aquestes, però fins que no ho veus en directe no veus si realment t'estàs equivocant o l'estàs clavant. Sí, en aquest sentit, en aquesta obra, per això tothom surt a saludar perquè realment tothom que hi ha darrere està currant amb la mateixa intensitat que els que estem davant i estan a tope i és molt guai també de veure, saps? La gent tan implicada. És difícilment exportable.
Sí, Sí, està no es mourà. Bueno, a Madrid, perquè són coproductors i sí, però ara per ara creiem que no viatjarà. Clar, Perquè és molt cara. és l'Arca de Noé. No sé quan sortirà aquesta entrevista, però qui vulgui venir fins al 3 de maig... Fins al 3 de maig encara aprofitin, Encara tenia uns dies... Li diem a Tarantino, per si no... Home, estaria bé que el Bueno, jo continuïs. no sé si el convidaria, li tinc una mica de mania últimament. Bueno, Últimament. no, ja es sempre, veu. sempre ha sigut la meva devoció i Ja ara es veu. últimament em fa una mica de mandra. Escolta, la desena Anirem a veure-la. Hem dit 5 minuts i hem fet 5 minuts. De veritat, us felicito, sobretot felicito la vostra llibertat creativa, perquè feu el que realment voleu fer i surt molt bé, i felicito, evidentment, també a tot l'equip, a tot el lliure que ha disposat de tots aquests mitjans, i em felicito a mi mateix per haver gaudit i passeu-te una molt bona estona en aquest espectacle. Que bé. Aneu al Beti, Marcel Borràs, moltes gràcies. A tu, que vagi bé.